avui tenim un tàndem molt curiós de ponents. De fet, dic tàndem perquè ells dos es coneixen. Per tant, suposo que hi haurà empatia, complicitat, pot donar, diguem-ne, més joc que això. De fet, ells mateixos van demanar-me, podem fer-ho junts? Dic, sí, sí, cap problema. Vull dir que ja va bé que hi hagi aquesta predisposició per part del doctor Andreu Navarra i el doctor Antoni Hernández. Primer us presento el doctor Andreu Navarra, serà el primer que parlarà. Faig una breu descripció de la seva biografia i carrera professional. I llavors ja, Andreu, moltes gràcies per estar aquí, i ja començaràs. L'Andreu és doctor en filologia hispànica, però això no queda aquí. Ell és un professor de trinxeres, un professor de secundària. Per tant, és algú que coneix molt bé l'aula i està, com molts, a peu de pissarra. Però també és escriptor i mediàtic, vull dir, surt a mitjans, surt a diaris, escriu articles per al País, per al Diari de l'Educació i altres, deixem aquí uns punts suspensius. A més, té diversos llibres publicats. Jo voldria fer la ressenya d'un dels últims, em sembla que és l'últim, que es diu Devaluació Contínua. El títol ja és bastant suggerent. I, a més, també és professor d'Història de Cultura Contemporània a la Universitat Oberta de Catalunya. És a dir, podríem dir que l'Andreu és un personatge polifacètic, gairebé potser mig home del Renaixement, podríem dir. O la pregunta, podria ser un Da Vinci de l'educació? Ja sé que m'estic passant, però trobo que sí, que és una persona molt transversal i això ajuda moltíssim a entendre moltes coses. Quan la gent té molts coneixements enllaçats i pot, diguem-ne, fer síntesis del que està observant a la realitat. Ell ens parlarà d'una collita, ell el títol que ha posat, una collita de disbarats durant el confinament. Andreu, moltes gràcies. Tots teus, endavant. Molt bé, moltes gràcies. Si se'm sent bé, començo. En primer lloc, jo estic molt content d'estar aquí avui perquè el vostre sindicat, que és casa meva, és casa nostra, per una senzilla raó, perquè crec que és l'únic que defensa els continguts i el coneixement poderós ara mateix a Catalunya, i això és molt important, perquè crec que l'esperança està aquí. Jo us vull agrair a tots, bé, el temps acompanya, que estiguem aquí parlant de temes seriosos, perquè cau una que no vegi, però és dissabte i els que som aquí tenim interès per millorar i perquè el nostre sistema educatiu sigui més eficaç, més humà i serveixi per aprendre més coses. Per tant, moltes gràcies a tots per escoltar-me. Jo faré una introducció de com va sorgir aquesta xerrada. Després posaré el PowerPoint que vaig preparar, el glossaré i després faré unes conclusions. Espero que tot no em porti gaire més de 20 minuts. Bé, jo no sé si sóc un home del Renaixement, però se m'acaba d'acudir que sí hauríem de tornar al Renaixement. És a dir, jo crec que l'única sortida que tenim per aturar la devaluació contínua i aquesta mena de, jo li dic, quejumbre, és la quejumbre que envaeix els professors i la desmoralització. Crec que ve realment d'una ofensiva contra drets laborals i drets del jovent que tenen dret a ser informats i a convertir-se en ciutadans de ple dret amb informació crítica. Això només és possible a través del que jo anomeno una immersió humanística. Aquesta xerrada que faré avui va sorgir directament durant el confinament. És a dir, jo era una mena d'australopithecus, la foto que hi ha als taulers i els anuncis és com jo vaig quedar, quan portava ja mesos sense passar per la perruqueria, amb el cabell llarg, i amb una mena de... Llavors, el que vaig començar a comprovar és que hi havia molta literatura pedagògica o educativa molt apocalíptica. Tothom es va generar una mena de bola de pessimisme, una bola d'optimisme místic amb les xarxes i hi va haver com una gran volumetria d'escriptura entorn de les noves tecnologies i l'aprenentatge. També vaig notar que llegia molts disbarats, molts disbarats. Llavors, quan en David Rabadà em va proposar participar en aquestes jornades, vaig pensar que valia la pena fer una xerrada una mica diferent, amb un to experimental,
amb una mica d'humor, perquè crec que tanta apocalipsi no és bo i crec que el que hem de fer és posar una mica de distància, una mica d'ironia, veure on som i realment on volem ser. No on ens imposen que hem de ser. Tenim la imposició de la Covid i del coronavirus, però crec que hem de mirar més enllà i pensar què volem, sobretot pels nostres alumnes, no el que és urgent ara, sinó el que és urgent d'una manera més global. Jo crec que hem de tornar a la cultura humanística a les aules. Això es pot acompanyar de tecnologia, però la tecnologia no es pot tornar un objectiu en si mateix que sotmeti, diguem, els problemes reals de l'alumnat. Ara no fa ni una hora em comentava una companya de català que creu que el greu problema de l'alumnat ara és que no sap escriure. No sap escriure al quart d'ESO, no sap escriure al primer de batxillerat i que arriba a la universitat sense saber escriure. És problema de tecnologia? No. És problema de l'ús que n'estem fent. I en aquest confinament, que ens va portar una mica a una mena de mil·lenarisme apocalíptic, jo em vaig dedicar a llegir filosofia. Vaig pensar, necessito un tema i em vaig posar a llegir llibres de Julián Marías. Julián Marías passa per ser l'autor d'Espanya Inteligible, però té molts més temes. Em vaig fixar en un escrit menor de 1985 de Julián Marías, que es diu Cara y Cruz de la Electrònica. I és un llibre que té moltes profecies que serà el meu punt de partida, teòric per saber què està passant i on estem. Julián Marías, durant el confinament també vaig fer 2 treballs, un sortirà a Quadernos Hispanoamericanos aviat i l'altre a la Maleta Portbou, però jo vull parlar aquí de quines implicacions pot tenir l'electrònica en el nostre sistema educatiu, perquè Julián Marías l'any 85 no havia vist mai un mail, no va veure xats, no va veure Zooms, ni Meets, ni Chromebooks, ni sabia què era Google, ni sabia què era Facebook, no tenia ni idea. Però crec que va encertar en moltes coses que ara mateix us posaré a PowerPoint que vaig preparar. A veure si... Es veu bé? Ho veieu? Sí, es veu, Andreu? Correcte. Molt bé. Això és la portada, veieu que hi ha uns ninotets a baix. Tenen a veure amb les parts amb les que vaig dividir la xerrada. La primera és el robot de Futurama, que és on parlo de les perspectives, al meu parer, exagerades que té l'ensenyament telemàtic avui. La segona part hi ha un Teletubby, veieu que hi ha un Teletubby, que volia simbolitzar jo aquesta mena de paradís a la Terra que ens dibuixa part de la nova pedagogia, que no és més que una mena d'amalgama evangelista d'una bona nova, que arriben i una bona nova que arriba i ens porta directament a un paraís de tipus Teletubby. L'altre és el tio Gilito, qui remena les cireres i qui s'endú els diners de tot això amb una mirada una mica sospitosa. I després he volgut posar com a símbol del poder polític a l'emperador de Star Wars, per voler mirar una mica enrere l'altra cara del tapís de totes aquestes polítiques. Jo crec que confonem una mica una globalització degenerativa dels teixits culturals que tenim a Catalunya per canviar-los per una mena de no lloc europeu que no aporta la cultura suficient, diguem-ho així, com perquè els nostres alumnes siguin realment ciutadans crítics. Bé, això és el pròleg, una mica massa llarg, que és el marc teòric, i faré el que no s'ha de fer, que és llegir el PowerPoint, però m'interessa molt aquestes cites de Julián Marías. Deia, el 1985, atenció, 1985, fa molts anys això. No he creído ni por un momento que se pueda dar marcha atrás. Una vez descubiertas, las posibilidades técnicas de la electrónica van a ser utilizadas y de modo creciente. Se presenta, pues, con el rostro ominoso de la necesidad, de la forzosidad, algo muy parecido a lo que se ha llamado durante más de 2 milenios destino. És a dir, el debat jo no crec que sigui TICs sí o TICs no, les TICs hi seran. És a dir, hem de dir sí. La pregunta és com, quan i amb quins objectius. En aquest sentit, Julián Marías crec que no queia en el pacatisme de pensar que podem ignorar aquesta realitat. Deia una mica més endavant, en mi opinión no cabe la duda, para bien y para mal. Depende de lo que el hombre haga
el que la balanza se incline de un lado o de otro, que la electrónica sea principalmente una maravilla o un desastre para la humanitat. Això és visionari. Crec que hem passat d'una etapa on les tecnologies eren una ajuda al servei de l'ensenyament a un procés d'alienació on les tecnologies estan començant a semblar vigilància digital. I això és el que va entreveure Julián Marías. No? Pot ser un desastre en el sentit que el nostre jovent acabi sense arrels pròpies, s'acabi dissolent la nostra comunitat amb una mena de no lloc global, ¿no? Diu Julián Marías, una consecuencia de la electrónica, raras veces atendida, es la alteración del sentido del tiempo. Fixeu-vos quina profecia. Fixeu-vos com nosaltres mateixos, no només l'alumnat, sinó també els adults, estem utilitzant, per exemple, el correu electrònic com si fos un cas. Estem nerviosos quan no hi ha resposta. És una alteració del sentit del temps, no? Ara mateix jo tinc alumnes que si no els hi respons al mail immediatament, s'ho prenen com una ofensa. Això és una alteració del sentit del temps. Tot ha d'anar ràpid, instantàniament. De fet, estem fent Excel dins de classe. La classe és una cosa que està sotmesa a processos burocràtics. Processos d'haver de registrar telemàticament què està passant en una classe en comptes de fer la clase. La instantaneidad de muchas de sus operaciones y procesos anula en muchos casos la espera, que ha significado durante toda la historia una parte enorme del tiempo humano. Continúa Julián Marías, la potencia de la electrónica, si se la maneja con imprudencia, más aún si se la usa como instrumento de manipulación y dominación, puede producir daños de incalculable gravedad. No sé si hem d'exagerar aquest vector de dominació. Crec que sí es convé que comencem a parlar de vigilàncies digitals, que comencem a parlar de capitalisme cognitiu, que comencem a posar, a dubtar sobre totes aquestes terminologies noves i que comencem a veure realment fins quin punt tot això serveix per ensenyar o tot això serveix per fer enginyeria social i per crear subclasses de ciberproletariat que no pugui accedir ni a les universitats ni a les oportunitats ni a la nostra societat. Una mena de dominació indirecta. La electrónica no hace sino reforzar y llevar a un extremo una tendencia ya existente hace mucho tiempo en el pensamiento occidental. La reducción del saber a datos. Aquí em trec el barret davant de Julián Marías. Quantes vegades s'està confonent el saber o l'aprenentatge amb la informació i les dades, quan estan dient que tot està a internet, que el currículum s'ha de primar, no estem parlant de coneixement, estem parlant d'informació. El coneixement no és informació, el coneixement és informació processada per exercicis crítics, per processos crítics que fan els professors i l'alumnat. Los datos no son nunca saber, son elementos para el saber, es decir, para saber a qué atenerse. Los datos aislados o simplemente acumulados no son saber. Únicamente en conexión articulada, componiendo una figura, proporcionan conocimiento. Estem descuidant aquest procés de crear la figura, que només pot ser en una classe, sobretot en una classe presencial, o en un procés d'aprenentatge a distància que realment estigui dotat. Jo soc professor a la UOC i crec en aquest projecte. Realment veig com els meus alumnes avancen i la meva assignatura és un projecte. És a dir, jo no estic en contra de l'educació a distància. Jo estic en contra dels timos, de les estafes, que diguin que un mer acompanyament remot sigui educació a distància. No, l'educació a distància requereix molta disciplina, molta infraestructura i, per tant, el sistema ha de vestir aquesta infraestructura si realment vol transmetre coneixement online. El que no pot ser és que comencem a fer poesia, comencem a parlar de místiques mil·lenaristes i això ens faci defugir la pregunta del milió. La pregunta del milió és qui paga tot això i quan ho paga i que ho pagui ja, perquè ningú es quedi enrere. Doncs a mi no em serveix el terme equitat per treure'ns el mort del damunt. No hi ha d'haver equitat pedagògica. El que hi ha d'haver és igualtat. Igualtat de totes les classes perquè puguin accedir al coneixement poderós. Sería una gran torpeza perder de vista el valor heurístico y estimulante que tiene este juego, el juego, el valor del joc. Cómo de él se pueden derivar descubrimientos importantes. Julián Marías no és pecat, ho diem abans,
ell valora el joc com a font d'aprenentatge. El problema és l'accés, el problema és el radicalisme. El problema, ja ho deia Dewey, no és que hi hagi unes teories constructivistes per construir el coneixement. El problema és que això s'imposi, perquè quan s'imposa hi ha un pensament únic i la cosa que és auxiliar o que ha d'ajudar el professor es converteix en una teoria obligada i que perd tot el seu sentit revolucionari per convertir-se en una burocràcia. El reverso es que la mente científica ceda a esa tentación permanente que es la infantilización. Atenció, això ho està explicant el 1985. Ell no havia vist res, no havia sentit a parlar de tota aquesta literatura antropològica que hi ha avui en dia sobre la infantilització de la societat. Ell ja ho va veure el 1985. L'absorció en el juego, la subordinació a l'aparato. Atenció, no que no hagin de servir-nos d'aparatos i tecnologia. No. Julià Maries és un orteguià. Tant de bo la tècnica ens ajudi. Ara no ens hi podem subordinar. Està controlada per l'ésser humà, per l'humanisme, pel professor i també per l'alumnat. Crec que està començant a passar des del Consell de Lisboa de 2000, que va definir les competències. Crec que està passant això, que ens estem sotmetent a uns poders, a uns aparells, a un maquinisme, a un futurisme fals que ens està fent perdre una mica la direcció adequada en quant a educació. La subordinación al aparato, la propensión a que sea él el que decida y no la mente alerta que le propone cuestiones y tareas. Ja estem en aquest escenari. Quan un jutge nord-americà per dictar sentència el que fa és treure un paperet d'una intel·ligència artificial que reprodueix els prejudicis de les xarxes, prejudicis masclistes, prejudicis racistes, prejudicis supremacistes, perquè així han estat els registres de sentències que ha registrat l'algoritme. Ja estem aquí. Ja s'estan prenent decisions que no controlem nosaltres. Jo sempre al Twitter, que em diuen que soc un pesat, tenen raó, però una de les coses que dic en broma és tot el poder pel soviet de professores i l'aula per a qui la treballa. És a dir, crec que el professor s'està desprofessoritzant, que és el que deia el Xavier Díez l'altre dia en un article diari de l'educació. És el professor el que decideix com i què dona a la seva classe. No el Consell de Lisboa ni uns tecnòcrates des de Brussel·les. Nosaltres estem perdent el poder, el control de decidir com han d'aprendre els alumnes, perquè hi ha uns poders que volen que aquells alumnes no aprenguin. I això li diuen innovació pedagògica. No. El meu model és l'escola antifranquista, l'escola de la renovació pedagògica, l'escola de la creació d'una democràcia, l'escola de la consolidació del pensament crític entre ciutadans. No podem perdre aquest poder del control nostre i humanístic de les classes. A partir d'aquí obro la secció del Teletubi. Vull dir que jo no tinc cap tírria especial ni cap manió aquí. Senzillament els he pres com a paradigmes d'on estem o de quin paradigma es vol crear i per què. Diu Ángel Domingo, al diari d'Educació, el 6 de maig del ple confinament dur. Si volem saber quin és el currículum real, que es transforma en aprenentatges, no anem a buscar-lo al DOC, de les programacions, ni als llibres de text. Preguntem a nens, joves i adults què han après, i on, com són, quins valors i quines expectatives tenen, com els agradaria que fos el món on viuen. Si volem saber quin és el currículum d'un país, el seu temari, observem i preguntem-nos com és la seva societat. Com és que ens desfem dels llibres de text on s'informen les persones per decidir com volen que sigui el seu món, si no les informem a través de llibres o a través de la tecnologia. Però és evident que cal informar abans de crear aquesta societat nova. Per què aquesta mania d'acabar amb el llibre de text? És una iconoclàstia, i una iconoclàstia perillosa. De la mateixa manera que alguns sectors d'extrema dreta estan llançant per terra estàtues, hi ha unes persones que a més es creuen progressistes, però amb un progrés d'aquell que sembla l'àngel de la història de Walter Benjamin, que només deixa runes, passa l'àngel del progrés i darrere només deixa gent despullada, intempèrie mental i cultural i runa, no? Per què aquesta mania amb el llibre de text? És que no poden conviure pensaments i sensibilitats. Jo tinc comprovat que, a més ho he comprovat a la classe, si els continguts
que s'intenten fer funcionar de manera constructiva amb Chromebooks dins de la classe, funcionen molt menys que amb un llibre de text que orienta i estructura, fa la figura que deia Julián Marías. A vegades, per altres activitats, no. El que passa és que el que no podem fer és que una societat que no pot decidir o que no ha estat informada estigui creient-se que crea un futur quan el que està passant és que tenim un populisme pedagògic evident. Ho he titulat Maleïts continguts, després n'hi ha més. Diu Xavier Llonarte, el diari d'Educació, el 3 de juny de 2020, és a dir, encara en ple confinament. Diu exactament el mateix. En definitiva, l'escola, a través del paradigma pandèmic de la Covid-19, ha de reflexionar de manera acurada sobre com inserirà i, per consegüent, guiarà les propostes pedagògiques per tal que els alumnes siguin capaços d'acollir la crítica, la interpretació conceptual, l'intercanvi d'idees i posicionaments argumentals, la diferenciació de criteris entre iguals i finalment la capacitat de decidir quin camí processal escollir per tal de construir els propis coneixements. Aquesta llengua pedagògica a mi no m'agrada, és barroca. Em sembla que estem caient en aquell tomisme escolàstic de dir coses que realment han de ser més senzilles, més clares, més lleials, més honrades i més de cara a una construcció d'una pedagogia contra les dominacions com la que tenia l'escola antifranquista als anys 70 i les cooperatives de professors dels 80. Quan parlen d'escola tradicional, estan parlant d'escola franquista, estan fent un full, ens estan enganyant. L'escola tradicional, l'escola que hi havia l'any 83 o l'any 77 o l'any 78, no tenia res de tradicional, absolutament res. Si jo ara plantegés el que em feien a mi de nano als anys 80, seria absolutament revolucionari. És a dir, aquesta escola tradicional és la franquista, és la dels anys 60. Per tant, aquest atac contra la instrucció directa, disfressat del mite de l'escola tradicional, crec que també hem d'actuar contra seu, no? I proposar una llengua humanística, pedagògica, més entendible per a tothom i que realment ensenyi què hi ha darrere. Sens dubte, la reflexió de l'escola haurà de girar al voltant de l'interrogant següent. Com connectem la mirada metodològica del constructivisme social a través de les eines digitals? El constructivisme ja és una cosa una mica guerrella. El gran constructivista català era César Coll, el seu treball de Jean Piaget és del 73. Realment que nosaltres continuem amb el mateix, amb el fracàs de la LOCSE, amb el constructivisme, quan sabem que tot això on ha portat, que va deixar les dades reals entendibles pels terres o pels núvols, per exemple, l'abandó escolar o el fracàs escolar. Jo crec que parlar encara de constructivismes no em sembla una manera novedosa, no és renovadora. Fa massa temps que aquestes idees serveixen moltes vegades per orientar-nos, però que no han de ser l'eix d'una proposta per al present i per un futur democràtic. I això del paradigma pandèmic de la Covid-19, això em va deixar realment pasturat i marejat. Diu Ramon Grau, Diari de l'Educació. Ramon Grau és un director d'un centre. Diari d'Educació, el 9/1 del 2020, al gener, abans del confinament. El més important per a la vida plena d'una persona no és el que sap, sinó el que sap fer. És a dir, competència total. I aquestes persones es presenten com a innovadores o revolucionàries o diuen frases molt campanudes, però realment el que estan fent és aplicar receptes europees. Receptes de polítics que no controlem i de tecnòcrates que no han passat ni pels claustres, ni pel Parlament de Catalunya, ni pel Congreso de Madrid. A mi això és el que em fa por, que es presenta com una llengua absolutament revolucionària i neo, però en realitat això és una traducció maquillada de revolució de polítiques d'extremo centro, per no dir que són bastant conservadores, i que l'únic objectiu que tenen és el que ells diuen la empleabilitat. L'empleabilitat és que un noi no sàpiga absolutament res i se'l pugui explotar còmodament en feines basura, en minijobs com les que es van implantar a Alemanya. Anna Oliveres, Diari d'Educació, ara 29/6/2020, ja sortint una mica desescalant, però també dins del confinament.
Des de fa uns 5 o 6 anys, a totes les conferències, debats i propostes innovadores educatives a les quals he assistit, s'ha citat el treball en equip, alguns li diuen col·laboratiu i altres cooperatiu, com una de les eines essencials per l'aprenentatge competencial i per la inclusió. D'aquí m'agradaria destacar dues coses. Primer, si a totes les conferències, debats i propostes des dels últims 5 anys es fa la mateixa proposta, a mi em fa sospitar, perquè vol dir que hi ha un pensament únic. Després, aquí s'estan mesclant termes, el treball en equip, el treball col·laboratiu, el treball cooperatiu, l'aprenentatge competencial, la inclusió. Són paraules màgiques. Aquí no estem glossant de què parlem. Nosaltres fem anar, i les lleis també ho fan, la paraula inclusió, però no està al pressupost. On està el pressupost d'inclusió? Per què no s'ha implantat el decret del 2017 d'inclusió a l'escola catalana? Perquè no hi ha posat ni un duro, perquè no és inclusió, perquè s'han creat unes UCEs i allà algunes noies i alguns nois amb necessitats especials no cobertes amb personal adequat, amb personal sanitari, que hauria de ser en aquelles UCEs. És a dir, estem fent coses sense pressupost. És a dir, amb paraules i paradigmes, molta verbositat, molta confusió amb paraules estimulants, però això és bo pel Twitter, però no és bo pel debat pedagògic perquè ens hem anat per llebre. És a dir, hi ha una unanimitat amb neologismes i paraules molt boniques, però realment ningú s'està preocupant de la inclusió o del treball real. És a dir, tot ha caigut en una verbositat inútil i el professor entra en una aula amb 30 i no funciona el wifi. I és això que hem de trencar, la realitat, no la verbositat o els discursos, que ja veiem que són força unànimes. Segueix Anna Olivera. Encara que hem estat distants, mitjançant les dinàmiques de cohesió i de coneixement online, ens hem pogut sentir propers, acompanyats i caronats. Per això he posat el Teletubby. No m'estic rient d'aquesta professional, estic dient com podem... Hi ha un màster de la Universitat de Girona sobre inclusió, on un dels punts, un dels objectius, és el tractament amorós de la diversitat. No, escolti, l'amor l'amor en l'administració, l'amor en la nostra professió, és posar els diners i el personal. És el que no es parla. Realment, nosaltres vam acaronar amb el monitoratge remot que vam poder aconseguir durant el confinament. Es tracta d'acaronar o es tracta d'ensenyar? Evidentment, jo no entro en els efectes que es produeixen en una aula o en una classe. Evidentment, un professor que és sàdic o psicòpata, que no té efectes ni té emocions, què hi fa en una escola o en un institut? No pot ser que això sigui el centre d'aprenentatge. Acaronar-nos o l'amor i que hi hagi cursos de professors sobre amor a l'aula i surten uns nens abraçats. No sé com hem quedat aquí, però no em sembla correcte. Segueix Anna Olivera. L'important és que les interaccions no es produeixin només d'alumne cap al professorat, sinó que estiguin entre iguals. En quina pedagogia, en democràcia aquí a Catalunya, no hem tractat els alumnes com a iguals. Jo crec que totes les propostes de la Rosa Sensat, des de fa dècades, van en un sentit fins i tot anarquitzant. L'escola que vaig rebre jo era molt més progressista que l'actual. Hem buscat les millors activitats adients a l'edat, a les circumstàncies del nostre alumnat i seleccionar el tipus d'agrupament que s'adeqüi millor, tant si és en gran grup, mig grup, equips base o en equips aleatoris. Bé, també hi ha professors que van marxar, que van desaparèixer. També hi ha grups on la meitat dels alumnes van desaparèixer. No entenc aquest màrqueting intern, aquests paradisos amb els quals intentem autoestimular-nos o autosuggerir-nos. Jo diria que cal un debat valent sobre les avantatges i les limitacions de l'aprenentatge en línia. Per Alzina seguir, consciència i currículum, diari de l'educació. Ja comencem amb les conclusions. Conclusió 1. El currículum és totalitari. Aprenem el que tenim a prop, aprenem del que ens preocupa, aprenem del que necessitem. Massa vegades ens oblidem de tot plegat per centrar-nos en el que s'ha convertit en un instrument totalitari, el currículum. A veure, jo faig d'historiador. Quan en una cultura hi ha un vector totalitari, és a dir, l'Alemanya nazi o l'Stalin o la URSS, o l'URSS amb Stalin, no hi ha possibilitat d'escapar. Ets assassinat o ets confinat en un camp de concentració si hi ha divergència o dissidència.
L'adjectiu totalitari és absolutament exagerat. El currículum serà imperfecte. El currículum és flexible. El currículum és dinàmic. Les lleis d'ara ens permeten... Són elàstiques. Tu a la classe realment pots interpretar el currículum de 1000 maneres diferents i el pots dur a terme de 1000 maneres diferents. I que és rígid i totalitari. Ah, és que no és cert. És que no és veritat. No és veritat. Quan a mi em feien llegir Salvador Espriu a tercer d'EGB, no estaven sent totalitaris. És a dir, tot això és fals. Com que no tenim proposta pel present, estem embrutant el passat, dient que el currículum heredat, tot allò és totalitari. No, escolta, no. A veure si fem servir paraules amb una mica de propietat. Com no passa en aquest altre fragment. Diu, és hora de prendre decisions valentes i avançar-nos per primera vegada en la història el que necessitem. Això ho trobo demencial. Com ens podem avançar el que necessitem? Com podem saber quina és la necessitat del jovent en un futur que no ha arribat? Tot això em sembla una mica de trileros, no? Vull dir, per aconseguir-ho necessitem superar definitivament els debats de segles passats. Públic, privat, per què? Per què hem de superar aquest debat? No podem parlar de... A més, això ha esclatat. El problema de la concertada, de les segregacions per sexe. Per què negar el debat? No entenc per què hem de negar el debat. Religió, laïcisme, per què hem de negar aquest debat? No ho entenc. Mínims i màxims, home, doncs per què hem de negar el debat de mínims i màxims? Jo crec que hem d'anar al màxim. Currículums, exàmens i altres fòssils. Currículums, exàmens i altres fòssils. És a dir, això és un fals anarquisme, no? És com una mena d'Arcàdia russoniana. No entenc. O sigui, fiquem tot en un paquet, no? Tot el que hem rebut és règim del 78. Vinga, a la papelera de reciclatge. Tot això són fòssils, no? Ens proposen aquí una cosa que té aquest aspecte. Tenim l'oportunitat d'avançar-nos i construir de veritat un món millor. Som-hi. És mil·lenarisme. Això és llenguatge evangèlic. No té res de proposta racional. No m'ho faré. Després, jo respecto aquest autor i aquesta persona absolutament i fins i tot m'hi arribaria a entendre en un context de poder fer un àpat o un debat públic, però el debat hi ha de ser. No pots negar el debat o no pots negar que venim d'unes tradicions i tirar-les a terra. Ara aquests són una mica de broma, no? Aquesta secció la titulo Visionaris i arbitristes. Això és la proposta d'un arquitecte que deia aules hexagonales para mantener la distancia en las escuelas post-pandèmia. Si algú vol el link, aquí està, que ho vegin. Era un projecte, li van donar un premi d'innovació pedagògica. Un senyor que convertia totes les aules en hexàgons que garantien la distància social. A veure, a Catalunya hi ha 72.000 docents. Quantes classes hi ha? Nosaltres podem pensar que això és aplicable. Per què no? És a dir, aquí a obrir les escoles amb un programa de per on entren i per on surten els alumnes i hidrogel. I res més. Ni mascaretes, res, absolutament res. Però el discurs postmodern, nosaltres estem convençuts que amb unes penalacions no podem fer que les nostres classes passin de rectangulars a hexagonals. Això no és més que mitologia, no? Vull dir, no té cap aplicabilitat més enllà de l'escola d'elit que es pugui pagar els exàmens que vulgui, els hexàgons, no els exàmens, perdó, he tingut un lapsus, els hexàgons que vulgui, no? Però un hexàgon que li donem un premi d'innovació a una cosa que és directament impossible, per cara, per massa cara, em sembla que estem entrant en una època arbitrista. L'arbitrisme era una corrent que va sorgir durant la decadència de Castella, al segle XVI, i va tenir un revival durant les guerres napoleòniques. És a dir, cada vegada que Espanya, Castella, ha tingut una decadència d'aquelles absolutament rafals, han sortit autors que començaven a fer propostes solucionistes perquè el país tornés a ser imperial i una potència en qüestió de pocs mesos, dient les coses més forassenyades del món. Després aquí he posat un curs on diu el docent coach, noves pràctiques a l'aula. El docent coach, i on estan les tècniques d'integració social? Per què no hi ha psicopedagogia a les escoles de primària? Per què els psicopedagogs de primària tenen 2 hores a una escola, 2 hores a una altra escola, són itinerants i per tant no poden fer absolutament res?
per què el docent ha de fer de coach quan el que fa falta de bo és integració social, psicopedagogia, atenció real de les necessitats especials dels alumnats. No, el docent és coach i ja arregla amb poesia barata tots els problemes socials que tenim a les aules de les públiques. Això és negació de les classes, és estat corporatiu, és maquillar els problemes reals de les nostres classes amb propostes com paracientífiques o pararacionals, com pot ser que un professor de matemàtiques faci coaching a l'aula. El pot fer. Jo faig mindfulness a vegades a classes que estan molt remogudes, som humans, tenim eines, no? Però aquestes eines no poden portar-nos al nou paradigma, el docent coach, i si no ets així ets un fòssil, no? Tots aquests neollenguatges a mi em semblen molt perillosos. Un altre, també del confinament. Minecraft ofrece gratis contenido educativo por el coronavirus. Hem acabat... Jo sé que es fa classe amb el Minecraft i no em sembla malament. El que no pot ser és que nosaltres això l'anomenem innovació pedagògica. Nosaltres hem passat aquí de llegir, de tenir coneixement de literatures, sobretot catalana, a primària, a no tenir cap mena de literatura, cap contingut humanístic en tram obligatori i jugant al Minecraft quan un 10% dels alumnes potser no ha dormit jugant al Fortnite. És a dir, estem entrant en una digitalització draconiana i que no sabem com s'han pagat aquestes llicències de Google, què treu Minecraft de tot això. Hi ha professors que volen fer classe de llengua amb el Fortnite. Bé, tot això realment serveix per ensenyar més. Quins són els indicadors? Perquè els nostres indicadors, per exemple, són que la comprensió lectora en les proves internacionals no es pot publicar perquè és vergonyosa. Aquesta és la realitat. La realitat de la professora de català amb la que parlava fa una hora que em deia que els seus alumnes no saben llegir. I nosaltres els donem el Minecraft. Conclusió 2, una nova era. Perdó per aquesta mescla de títols. És perquè per un problema que el PowerPoint ha passat a un altre programa abans de la xerrada. La nueva normalidad de la escuela, un paradigma postpandèmic, con la tradicional brecha educativa amplificada por la COVID-19, hacía inevitable el abordaje de la transformación educativa de manera global. El senyor Schleicher, el de PISA, el de les proves PISA, deia que se tenia que implementar la competència global i es quedava tan ample perquè no glosava o no comentava que punyetes era allò. Es difícil concebir el nuevo curso sin una nueva organización académica y curricular, eso es ser, sin una enseñanza interdisciplinar, disciplines, com es pot posar interdisciplinar? Interdisciplinar és, o sigui, hem tirat a la paperera el currículum, ara hem de ser interdisciplinars, però si no controlem cap disciplina. Sin un mayor protagonismo de la educación socioemocional. No sé, però el meu fill va passar 3 mesos en un curs de 5è de primària, 3 mesos fent educació socioemocional, fent dinàmiques emocionals. I el nano venia plorant de l'escola, no estic aprenent res. I la mestra el que va fer va ser dibuixar experiències, la pitjor experiència de tu vida en un dibuix, la meitat de la classe plorant i la mestra estimulant aquest plor. Això no és educació socioemocional. Això és una mena d'amalgama estranya, mig budista, mig New Age, que realment no podem confondre amb una educació socioemocional real e incardinada en saber real. Sin refuerzo de las competencias transversales, sin un enfoque colaborativo tanto por parte de los docentes como de los alumnos y sin una competencia digital que permita a la tecnología ser el gran facilitador que está llamado a ser. Bé, tot és el mateix, tot transversal, interdisciplinar, treball en equip, col·laboratiu, però en realitat són paraules màgiques que estan sortint i que fan que aquest discurs sigui molt estimulant, però és màrqueting. Són paraules pel màrqueting. Realment, en la realitat, no canvia absolutament res. En definitiva, se trata de reenfocar la escuela, el liderazgo educativo, el papel del docente y el del alumnado. És una revolució, no? Però una revolució des de dalt, una revolució des de Lisboa, des de Brussel·les, una revolució que a mi em sembla una mica sospitosa. Ese camino que ya muchos colegios habían emprendido y algunos ya han logrado consolidar ya no es una opción, es el camino. El camí, l'homo viator, no? Vull dir, estem fent servir aquí unes categories una mica medievals, no? Vull dir, és l'únic camí és aquest, no? Si no ets un fòssil.
Laura Peraita, a la ABC. Belén Gancedo, directora de Educación de Microsoft en España, reconoce que en los últimos meses la forma de enseñar y aprender ha dado un giro importante. No hay remedios. Explica que muchos profesores han estado incorporando nuevas herramientas en su metodología educativa. Muchas veces por primera vez y los estudiantes están experimentando nuevos métodos de aprendizaje que tendrán un impacto importante i duradero. Bé, què fa Microsoft fent pedagogia? A mi això em fa molta gràcia. Hi ha molts experts, per exemple, Lucas Gortázar, que escriu al País, treballa al Banc Mundial, o Marcial Marín, que va ser un dels dissenyadors, un dels homes de Wert, del ministre Wert, era economista. És a dir, aquí hi ha bancs, caixes, dient quina ha de ser la política pedagògica, però no hi ha veu de professors. Els professors no tenen veu i quan tenen veu reprodueixen aquest discurs, aquest nosaltres, aquest nosaltres, que és gairebé nacional, gairebé aquesta revolució de verbositat, exactament igual que un banc o que l'ABC o que Microsoft. Per què no hi ha una diferència entre la proposta dels pedagogs i la proposta d'un banc que ha de proposar coses per als bancs? És a dir, aquí hi ha hagut una invasió a través del concepte d'empleabilitat que el senyor Marcial Marín, que era el secretari d'Estat d'Educació amb el PP, no tenia cap impediment en dir que l'empresa s'havia d'aliar amb l'educació per la empleabilitat. I això ho ha portat la ministra Celaá a l'exageració amb aquesta aliança AZ, on la gran foto del futur de la pedagogia era d'uns empresaris, allà no hi havia cap professor. Conclusió, una vinyeta. El 2019 deia prohibido usar el celular en clases, aquesta preocupació de Tommy Jerry, del GAC, i el 2020 prohibido venir a clases, use el celular, com aquesta irrupció massiva del mòbil. Departament d'Ensenyament, i continuarem amb el tio Filito. Tenim l'oportunitat de posar en valor el nostre sistema educatiu. Un sistema que pensa en el benestar del seu alumnat i de les seves famílies. Bé, espero que sí. És el moment de la col·laboració i el compromís a tots els nivells, paraules buides, de la professionalitat i de la imaginació, com si no en tinguéssim abans, del treball en equip, un altre cop el treball en equip, i de la recerca d'aliances, de la complicitat de l'entorn per adequar el currículum en el marc del projecte educatiu de cada centre, repensar què fem i com ho fem, com si no haguéssim repensat mai. És a dir, és una eterna autosuggestió futurista, emocional, que mai acaba en allò que ens hauria de preocupar més, que és el pressupost, la gaceta, que deia Pi Margall i Joaquim Costa. Tot això qui ho paga i quina és la responsabilitat de l'administració posant diners perquè tot això es produeixi? Perquè tota la responsabilitat ha de ser del docent, que ha de ser superman i col·laboratiu i empàtic i aliat i mil coses més que no, amb un llenguatge molt empresarial i molt estrany. Conclusions, vaig acabant. Llenguatge visionari i emotivista. Hi ha un accés durant el confinament i encara ara que crec que hi ha un accés de llenguatge emocional. Crec que és un tema de dominació. Crec que és un tema de negació de les classes socials i dels problemes reals de la ciutadania. Futur i programa econòmic no estan dient res que no sigui el programa de les empreses tecnològiques. El pressupost no existeix, mai es parla de diners, està prohibit, és tabú. És tabú parlar de diners, és tabú parlar de problemes, no hi ha emocions dissidents, els alumnes no poden sentir ràbia, els estem dient quin és el seu futur, per què no escoltem quina és la seva proposta de futur? Perquè les propostes que tenim en boga, per exemple, les de César Coll, són dels anys 70. Som els adults els que estem imposant la digitalització. No els hi hem preguntat als joves quin model educatiu volen. Tot això és una aparença de democràcia i una aparença de consens i tot això és absolutament vertical perquè ve des d'Europa i s'introdueix a través del Ministeri i conselleries de totes les autonomies sense cap discussió crítica. És a dir, tot això són llenguatges completament acrítics, com si haguéssim tornat un altre cop al segle XVII. Jo crec que l'horitzó és el de les retallades. Crec que la llei Celaá va cap aquí. Anar retallant. Em deia Paco Bescós, que és escriptor i té un fill, i té una filla que té paràlisi cerebral, que la llei Celaá
no tanca l'escola especial, però no figura al pressupost. És a dir, no la tanca, però l'ofega financerament. No tanquen res, no retallen explícitament en una llei, no diuen cerraremos esto, però després no hi ha els diners perquè produeixi l'escola inclusiva real que hem de tenir, no? A l'escola es va iniciar un nou món feliç. Som-hi, el camí, el nou món, no? El nou món aquest que hem de fer els alumnes en comptes d'aprendre a escriure i llegir com a mínim, perquè ells puguin tenir el pensament suficient, compartir-nos a nosaltres, els adults, com volen viure i com volen el món, perquè el que els estem deixant té nassos, no? Té un 40% d'atur juvenil, té unes condicions bastant hostils. Qualsevol coincidència amb la realitat és casual. Jo crec que estem en una doctrina de xoc, on estem utilitzant un llenguatge suggestiu, emocional, un nosaltres, no? Un nosaltres publicitari per tapar els problemes reals de l'educació. Vaig acabant. Crec que el màxim problema és l'absència de dubte en tots aquests plantejaments. No hi ha emocions dissidents, no es pot aturar aquest procés per redefinir-lo, per fer-lo portar realment cap a les necessitats educatives. El camí és totalment rectilini cap a un estat corporatiu on es neguen els problemes de classes, cap a una felicitat digital, universal, i tots aquests llenguatges estan plens d'eufemismes. Per exemple, escletxa digital, escletxa cultural. No siguem apurofòbics. Aquí el que hi ha és misèria, aquí el que hi ha és pobresa, aquí el que hi ha és un 30% de nanos que no tenen els àpats garantits. I això ha de sortir en les nostres reflexions com a professors i professores. No existeixen les classes socials, però les aules tampoc, no? La hiperaula, no? Ara ens traiem del barret una hiperaula, però nosaltres continuem anant a edificis de l'any 50, edificis de l'any 80, on no arriba el wifi, no? Una cosa és parlar d'equitat i una cosa és parlar d'igualtat. Si nosaltres ens posem a reclamar mesures socials per a la igualtat, hem de poder fer que l'alumnat d'extraradi, de barri pobre, pugui arribar a la universitat i que hi hagi ascensor social. N'hi ha d'haver, si no n'hi ha, estem en una societat estamental on a l'escola d'elit es fa una cosa i a la pública, coaching i polítiques emocionals. Les TICs han de ser eines, no han de ser objectius en si. I una cosa que jo em pregunto, per què sempre hi ha matrimoni entre competències i TICs i tecnologia? Per què no fem un debat sobre les tecnologies, un debat sobre competències? Perquè a tots els països on s'han implantat les competències han començat a baixar i de manera bastant contundent tots els indicadors. No serveixen per aprendre, serveixen per fer enginyeria social. Després hi ha l'escola del ser, que hi havia un debat, un seminari del Ministeri d'Educació, que és l'escola del ser. Què és l'escola del ser? Aquesta escola on no hi ha llibres, on no hi ha coneixement, no? Vamos a ser, no? On hi ha... No és que hi hagi desenvolupament de la persona i de l'alumne, no, nosaltres moldegem la persona i l'alumne perquè sigui el que nosaltres volem que sigui, però no li donem eines perquè ell sigui el que li doni la gana a ell. Aquest joc de consensos i felicits estranys. El nou paradigma, que té un aspecte religiós, jo crec que l'hem de posar sota una òptica racional. El que tenim aquí és un mil·lenarisme, és una iconoclàstia, i ens hem de treure del damunt aquesta globalització, perquè el tema crec que és de globalització que ens està traient, diguem, les nostres maneres d'entendre la cultura i l'educació. Conclusió, l'escola ja no allibera, crec que aliena, i amb la utilització de les tecnologies em sembla que hem de llegir autors com Ingrid Guardiola, Morozov, Marta Peirano o Catherine Lecuyer, que no és que neguin l'evidència que necessitem les tecnologies i les TIC, sinó que el que diu és que les hem de fer anar des d'una perspectiva realment útil, eficaç i per seguir ensenyant, no per deixar d'ensenyar. Bé, crec que m'he passat del temps. Moltes gràcies per haver-me escoltat i ara m'agradaria ser tot amigos i el que vull jo és escoltar-vos a vosaltres. Moltes gràcies. Doctor Navarra,
Encara em tremolen les cames. L'enfado que manifesta penso que el compartim molta gent de docència. I ara a veure què ens explica el doctor Antoni Hernández. El passo a presentar-lo perquè per avançar temps, no vas per menys tenir. Tenim el torn obert a preguntes, les podeu escriure, els assistents, i ja anem a la segona ponència.